Hola, jo em dic Joan Ramon Rossell, soc arquitecte tècnic i soc també enginyer i vaig fer el doctorat en temes de restauració i patrimoni i de més, concretament molt centrats en la calç, i soc professor de la Universitat Politècnica, durant 30 anys he dirigit un laboratori de materials i em dedico a aquests temes. Els temes dels materials en general, els temes del patrimoni i de la diagnosi. Però si pel que ens afecta avui, diguéssim, també em defineixo com un malalt de calç, juntament amb uns quants més, que ens passem l'estona, diguéssim, averiguant coses de la calç i fent proves i estudiant aquest material. Bé, com hem dit repetidament, la calç és el material que ens ha permès construir, diguéssim, gran part del tot el que tenim fet, i en particular tot el patrimoni, i per tant, el que hem de salvar, no? Fins a quin punt la calç és una cosa de sempre. Aquí tenim aquest gran conglomerat, diguéssim, aquest gran bloc aquí n'hi ha un altre de pedra, aquest d'aquí, etc. Aquesta és una pedra de la muralla d'aquest poble, de la muralla medieval d'aquest poble, que com veiem, si ens hi acostem, és un formigó. És un formigó natural, és un aglomerat de diverses pedres per un ciment clàstic, en diem, és a dir, per un ciment de calç. De fet, d'una manera absolutament natural. Això que ha fet la geologia és el que nosaltres ara fem modernament quan fem un morter o quan fem un formigó. Quan intervenim en entorns com aquest, en edificis històrics, patrimonials, etc., òbviament el que hem de fer és respectar els materials tradicionals i utilitzar materials que siguin compatibles, que no siguin incompatibles, per entendre'ns, amb aquests materials tradicionals. Aquí, per exemple, en aquest trosset de mur d'aquí, tan petitó, però que, com dic, és la muralla medieval, veiem coses força diferents, des d'intervencions clarament fetes amb ciment Portland i, per tant, amb cap respecte als valors patrimonials i que donen major rigidesa en els murs i que donen major impermeabilitat, menys transpirabilitat, etc. Per tant, incompatibilitat, inclús de salts, amb els materials tradicionals. Aquest seria un, però en canvi, per aquí tenim tot aquests d'aquí, tot això d'aquí són morters de calç tradicionals. I atenció, aquest refet d'aquí està fet amb un morter de calç fa 4 mesos o 3 mesos, és a dir, aquest morter és absolutament compatible, semblant a aquest, molt assemblat a aquest, i radicalment diferent en aquest morter de Portland, que és el que no hauríem de fer. Hauríem de respectar els valors patrimonials i utilitzar materials compatibles. D'on hem begut, diguéssim, per aprendre coses de la calç actualment, no? Òbviament, del coneixement científic general, però sobretot hem begut de la tradició, de llegir, de parlar amb els artesans i de veure com es feien les coses, com es feien tradicionalment, per tant ja pocs ho saben, i d'analitzar els morters històrics, els materials històrics, per veure com estaven composats i com estaven fets. En aquest sentit hi ha coses molt i molt interessants, molt interessants. Per exemple, a principis del 18 a França els manuals expliquen una fórmula que utilitzava una barreja de calç viva i calç apagada per fer morters que donaven magnífiques resistències. Fa potser 10 anys, o 7 o 8, potser menys, una fàbrica de calç catalana està fent un producte que es diu Lingeber, que és un òxid de calç d'altres prestacions, una calç viva, per tant, que s'hidrata de forma retardada i que fa els mateixos efectes barrejats en ciment o barrejats en Portland, que fa els mateixos efectes que feien aquests fórmules del segle XVIII. És a dir, això ho poso com a exemple, és a dir, bevent de la tradició i des del coneixement actual, des del coneixement científic, interpretant la tradició, estem enriquint el que estem fent avui en dia, fins al punt que estem recuperant tècniques tradicionals, com els de la calç calenta o com altres, i estem utilitzant noves tècniques com barrejar les fibres vegetals amb la calç, diguéssim. Tot això és traslladar la tradició al coneixement contemporani i fer-ho d'una manera científica, diguéssim. Per exemple, aquesta mostra que tinc aquí, que estem analitzant darrerament, és un tros d'un bloc de formigó, un bloc convencional, un bloc de 20 per 20 per 40, o d'altre, o de 10, o del gruix que sigui, fet habitualment amb ciment. Doncs hem substituït el ciment, ja no li posem ciment i el fem
100% amb calç, és a dir, ja ni un gram de ciment està fet amb calç i amb puçolanes. I, bueno, compleix la normativa, és a dir, la normativa de blocs, no la normativa de ciment, sinó la pròpia normativa del bloc. Una altra línia de treball és, per exemple, aquest material d'aquí. Això és una cosa absolutament lleugereta, que és un morter de calç amb viruta de suro reciclat. És un material, com a característica, resistent, etc., però com a característica té una baixíssima conductivitat tèrmica, és a dir, ens serveix com un material d'aïllament. Directament un arrebossat de 4 centímetres, això és una capa de 2 capes de 2 centímetres, ens donaran unes prestacions rellevants. Òbviament no són 10 centímetres d'un aïllament modern, però en molts casos tampoc són necessaris. Per tant, amb aquest suro ja en tindríem suficient. Aquestes altres provetes que tenim aquí formen part d'un estudi que ha anat paral·lelament a la construcció d'uns habitatges que hem fet a Formentera a través del projecte d'un estudi d'arquitectura, on el que s'ha fet és utilitzar el residu local. El residu local era, en aquest cas, la posidònia, per intentar fer un formigó, en aquest cas, que ens doni una conductivitat tèrmica suficientment baixa, tampoc és per tirar coets, però suficientment baixa, perquè ens funcioni. Amb gruixos de 40 centímetres tinguéssim els valors d'aïllament que ens convenen. S'han fet diverses proves, s'està treballant en aquests materials, posidònies barrejats amb suro. Un altre dels camps en els que s'està treballant força, que cada cop és més novedós en aquests moments i que també s'ha de desenvolupar, diguéssim, des del coneixement dels laboratoris, són les terres compactades, els materials que en diem de terra compactada estabilitzada. Es pot estabilitzar amb ciment i es pot estabilitzar amb calç. Això estem parlant d'unes rajoles, ja estem parlant d'un material que el farem servir per trepitjar o per revestir parets amb gruixos relativament petits, i això és una mostra. Em sembla que la peça original fa 20 per 20 o 30 per 30. També en terra compactada hi ha diverses iniciatives de fer blocs de terra compactada i estabilitzada. Aquí sí que és important saber si estem treballant amb calç o amb ciment, perquè els percentatges de material per estabilitzar poden ser significatius i aleshores, quan fem els càlculs d'impacte, surten millor en un sentit que en un altre. Hi ha marques, diguéssim, que estan fabricant, o que hi ha fabricants que treballen per determinades marques que treballen en terra vermella, en color d'aquest estil, i hi ha altres que estan treballant en aquests moments ja amb argiles de colors molt més clars, amb caolinites, i per tant fent uns blocs, diguéssim, de colors més clars. Ja s'estan buscant altres valors, ja no només el valor, diguéssim, del material o de l'impacte que hi ve associat, sinó també dels aspectes, dels acabats, de la textura, etc. Ja sí, tot això s'està integrant ja, la calç s'està integrant en tots aquests processos. I això es pot fer, diguéssim, des de la vessant més artesanal, de l'autoproducció o petites produccions, etc., que tenen un cert interès. A mi em sembla més interessant que sigui la indústria majúscula per entendre'ns, la que adopti aquests nous materials de menys impacte, la que sigui sensible en aquests canvis de paradigma, entre cometes, que en general vol dir substituir el ciment per la calç, i apliqui els processos industrials, que normalment són més eficients que els artesanals, amb materials que ja de partida siguin també més eficients que el ciment o que d'altres. Aquest canvi d'escala, aquest haver deixat els hippies i els autoconstructors i haver passat a la indústria és el que em sembla més rellevant del que està passant en aquests moments. Altres aspectes que hem de tenir en compte. Necessito arribar a 900 graus. Per arribar a 900 graus he d'escalfar alguna cosa. Quan això ho fem amb un forn tradicional, l'impacte és brutal, perquè gran part de l'escalfor marxa. I per tant estem traient un fum que està molt i molt calent. En canvi, quan fem això amb un forn industrial, la temperatura de sortida dels gasos del forn no arriba a 200 graus, o arriba a 200 graus. Per tant, vol dir que estic aprofitant molt bé tota l'escalfor. Si jo em dedico a escalfar l'ambient en vez d'escalfar la pedra, doncs òbviament gasto el doble, el triple o 10 vegades més de combustible. I per tant, de CO2, etc. És a dir, hi ha coses... Podem apagar artesanalment la calç. Sí, ens la podem apagar en la pròpia obra. Podem fer morters de calc calenta, etc., coses que ja veurem. Però la calç l'hem de produir
amb una fàbrica que sigui el més eficient i sostenible possible. I també passa això amb alguns dels productes que fabriquem amb la calç, que pensem, per exemple, un formigó de calç. Si un formigó de calç fet amb obra pot costar 900 euros al metre cúbic. Perquè tinguem una idea, un formigó de Portland subministrat per Central Formigonera pot costar 80-90 euros al metre cúbic. Per tant, fer un formigó de calç a l'obra costa 10 vegades més. Ara, fer un formigó de calç en Central Formigonera pot sortir per 180-200 euros al metre cúbic. És a dir, és més car que un formigó de Portland, òbviament té altres avantatges, esclar, és més car que un formigó de Portland, però no és 10 vegades més car. Per què? Doncs perquè carregar pedres apalades amb una formigonera, anar amb una carretilla amunt i avall, etc., doncs té moltes hores de mà d'obra i, per tant, això és un cost notable. I segona qüestió, també molt important, un operari que va cada dia a treballar en una obra amb el seu cotxe té un impacte molt més gran que portar un camió de la central formigonera a l'obra, per entendre'ns. I, per tant, anar a processos més industrials sovint dona saldos d'impacte més baix. Això no vol dir una fe infinita en la indústria, ni molt menys, no? Però sí vol dir no fer afirmacions gratuïtes, és a dir, s'han de fer els números i veure econòmicament i també en termes de contaminació o de sostenibilitat quines són les solucions adequades per cada cas. En tot cas, quedaria encara un segon aspecte que hauríem de treballar, que s'està treballant però que no va prou ràpid, que és els canvis que pertoquin en les normatives per poder permetre que aquests nous materials convisquin en un entorn de normatiu que els faci legals, per entendre'ns. Estem intentant aplicar normatives sovint pensades pel ciment, les apliquem directament a la calç. I això no té massa sentit. És a dir, un formigó de ciment o un ciment en general, qualsevol producte fet amb ciment, entenem que als 28 dies tenim la resistència que pertoca, és a dir, de partir d'aquí ja creix poc, i per tant avaluar a 28 dies el resultat és el que toca, i quan més humit l'he conservat al llarg del temps, doncs resultats més alts tinc, molt bé, això és el que preveu la normativa. En canvi, si jo faig formigons de calç i els tinc tota l'estona molt i molt humits, no deixo arribar el CO2 i no carbonaten. Per tant, el mètode de valorar, el mètode d'assaig ha de ser diferent, i segon, la calç em donarà resistències a 60, 90 dies i a 180, és a dir, la curva de creixement de resistència és molt més lenta, per tant no puc mesurar 28 dies, he de mesurar a 60 o a 90. No puc traslladar la norma del ciment i aplicar-la a la calç sense fer algunes reflexions o sense fer petits ajustaments al que exigeix la normativa, si no els resultats que tindré m'estaran enganyant. Per tant, clar, el món del ciment és un món molt potent, és un món que s'ha preocupat ell mateix de redactar les normatives i, en canvi, el món de la calç no té aquesta potència i, per tant, hem de ser entre tots que apretem per aconseguir fer normatives tal com toquen en aquest material respecte del ciment. Què està fent el món del ciment mentrestant? No s'ha quedat aturat, ans al contrari, està desenvolupant cada cop més ciments de més ecològics, o de menys impacte, per ser més precisos, no? Ciments de menys impacte. Les solucions són diverses, però en general vol dir utilitzar menys clínquer, utilitzar més pussolanes, baixar el contingut de C3S, pujar el contingut de C2S, etc. És a dir, cada cop s'estan acostant, des del meu punt de vista, cada cop s'estan acostant més a calç millorades, per entendre. Nosaltres estem partint de la calç, millorant les calç utilitzant pussolanes i utilitzant determinats additius, igual que utilitza el ciment per fluir, per retardar fraguat, per accelerar fraguat, per fluidificar, etc. Juguem la mateixa lliga, per entendre'ns, podem jugar a la mateixa lliga, i cada cop més els ciments, diguéssim, intenten reduir el seu impacte, i això vol dir fer ciments belítics. En aquests moments són capaços ja de fer ciments amb tan baix contingut de clínquer, que és l'essencial del ciment, que la normativa no els hi permet dir-los ciment, i els hi diuen blended. És a dir, d'aquí 2 dies els hi diran calç, o d'aquí 2 dies acabaran comprant el món de la calç, perquè tenen tanta potència que segurament tot això acabarà convergint
en solucions a mig camí entre l'un i l'altre. Des d'un punt de vista de veterano de l'assumpte, hem de seguir treballant, necessitem arquitectes, projectes, obres, estudiants, doctorants, estudiants de màster, etc. Necessitem que aquesta empenta segueixi funcionant, necessitem artesans que ens donin els seus punts de vista o que aportin els seus punts de vista, necessitem projectes que siguin capaços de ser una mica més arriscats i provar coses novedoses, fins a canviar d'escala, sortir del laboratori, etc. I necessitem també gent, aquí són més, vull dir, joves, que es dediquin a la recerca des dels màsters, des dels doctorats, i empreses capaces d'incorporar aquesta gent, incorporar aquest esperit innovador, incorporar aquest esperit de sostenibilitat i generar productes que ens donin aquests serveis que són els que ens fan falta. Productes i solucions que ens donin les prestacions que finalment ens fan falta. En aquest sentit, animar tothom a que s'assumi. Aquest serà segur un camí divertit, interessant i sobretot un camí de compartir. Aquest món de la calç és bastant un món més de compartir que de competir, cosa que no passa en tots els mons.